I Forradelles, que el 30 de juny va desaparèixer després d'un viatge. Un grup de 17 joves de Zamora. Per tant, a Massaners, el Berguedà ha estat l'escenari de la 9a trobada d'acordionistes. La pluja que va precedir la trobada no va impedir que se celebrés, tot i que va restar-li públic. Aquest cap de setmana s'ha celebrat al nucli de Massanes, a Saldes, la 9a trobada d'acordionistes. Músics vinguts de les comarques pirinenques, d'Andorra i d'Occitània van interpretar rigodons, masurques, valsos i jotes amb acordions diatònics de botons i de mitja tecla, cromàtics de teclat, violins, tamborins i flaviols, sense que hi faltessin els triquitrilaris i xistolaris arribats de Vitòria i Guipúscoa. Entre els participants a la trobada hi havia Roser Palomero, excampiona d'Europa d'acordió, i Miquel Àngel Maestro, director de la Jove Orquestra d'Acordions de Sabadell. La pluja que va caure abans de l'inici de les actuacions va restar pública a la trobada, mentre que les baixes temperatures es van resistir amb rom cremat i coca de pagès.